Avui fa exactament 7 dies que vaig arribar a Barcelona. I això és important per mi perquè després de 3 anys vivint a Egipte és el primer cop que torno per quedar-me. I bueno, és rellevant per vosaltres perquè qualsevol cosa que digui a continuació s'explicarà per aquesta mena d'ennuvolament que t'agafa quan encara no has marxat del tot i no has acabat d'arribar. Fetes les advertències, passem a la matèria. Política cultural. N'hem parlat tant i tantes vegades a tants bars i a tants sopars que ara que em toca parlar-ne amb vosaltres no sé molt bé des d'on començar. I quan això em passa, penso en què dirien els meus amics. Perquè els meus amics culturetes en saben molt i els agrada treure el tema encara que siguin les 6 de la matinada i que estem ja prenent l'últim te per distreure la ressaca que vindrà demà. Els meus amics culturetes d'Alexandria viuen fent surf a la superfície dels titulars. Fa 5 anys, quan va explotar la primavera, els meus amics van guanyar molt i molt intensament. Van posar-li olor i suor i gust i so a la paraula revolució amb tots els sinònims que l'acompanyen. I tot seguit, mentre passaven els mesos, van començar a tastar la derrota. I el camp semàntic de la derrota és molt cabron. Es declinen eleccions fraudulentes, cops d'estat, constitucions de plastilina, detencions arbitràries, tortures, desaparacions, censura, tota la pesca. Els meus amics culturetes, i parcialment derrotats, van tirant quals dies i les setmanes vivint enmig d'un mal comú. I alguns fan obres de teatre rares, i altres corren 20.000 hores per mantenir obert un centre cultural. Alguns s'inventen maneres rocambolesques de curar-se, explicant històries o fent tallers per nens a la frontera de la ciutat. Altres es barallen cada dia amb la possibilitat d'escriure el que pensen més enllà de la censura oficial i de l'autocensura oficiosa. Alguns llegeixen i llegeixen i llegeixen, mentre altres tradueixen i tradueixen i tradueixen. Alguns fotografien d'amagat els retalls de vida que passen pel carrer i altres composen sinfonies de soroll per omplir el silenci de tot el que està prohibit. I a tots plegats te'ls trobaràs qualsevol dia que passin l'última pel·li del Festival de Berlín que s'han deixat d'estranquis. També te'ls trobaràs segurament quan algun amic d'un amic d'un amic inauguri una exposició a qualsevol dels pocs espais que encara queden oberts. Aquests amics tenen opinions fortes i contraposades per respondre a la pregunta de què cal fer. Què li cal a la nostra cultureta per tirar endavant quan la política cultural oficial no només és obtusa, sinó que directament és hostil. Quan acabi la pel·li o l'exposició o el concert, ens asseurem tots al voltant de la taula, a vegades amb un cafè i a vegades amb unes birres, i parlarem a crits. I a la taula hi haurà punts de vista superoposats. El qui esgarrapa sempre les millors subvencions europees, el qui ho munta tot de gratis, el qui és expert en diàleg cultural, el qui fa 3 anys que no publica, el qui negocia models de gestió innovadora, el que tot ho empodera i el que ha llegit a Foucault. La discussió derivarà en un reguitzell d'impossibles depressius perquè tot el que cal fer passa per desempallegar-se d'aquest mal comú que tot esclafa i ens n'anirem a dormir desinflats després de mitjanit. I l'endemà els meus amics culturetes reprendran la feina. Els que gestionen centres culturals es reuniran entre si per coordinar el calendari d'activitats. Així, un cop hagin presentat el programa del mes a la policia, havent podat de la sinopsi totes les paraules perilloses, el dia que la poli es planti al local per tancar el xiringuito, hi haurà sempre una altra sala, a un altre barri, per inaugurar una altra exposició. I així cada mes hi haurà un bolet artístic i atòmic esclatant en algun punt de la ciutat. Els que fan teatre o dansa demanaran als qui llegeixin que vinguin a veure l'espectacle i que escriguin alguna crítica molt dura amb cara i ulls, per no contentar-se només d'haver aconseguit estrenar, sinó sobretot per poder saber amb quines altres preguntes s'entronca la resposta que ells han arribat a composar. Els que editen revistes buscaran la bretxa que li poden obrir al pensament de la ciutat i ressenyaran llibres estranys que passaran de mà en mà quan algú aconsegueixi trobar-los a la llibreria. Els meus amics culturetes estan acostumats a la possibilitat de pringar molt. Tots tenim algun amic al trullo, algun veí desaparegut, algun col·lega represaliat i moltes ganes de fugir o de viatjar o d'exiliar-se. Per això, quan les coses van molt malament, els culturetes sempre tenen el número de telèfon d'algun amic advocat que et salvarà el cul quan t'interroguin o quan et prohibeixin. I fan pot comú amb les peles que esgarrapen de les subvencions estrangeres per pagar-li una recerca sobre els marges legals que encara es poden rascar per exercir la llibertat d'expressió i de creació. Quan els meus amics culturetes parlen de política cultural entre si, sempre acaben convençuts de que no poden. I després van tirant i van podent. Els meus amics d'Alexandria, havent perdut, han guanyat el dret d'ignorar els matisos, perquè cada cop que n'hi ha un que aconsegueix tirar endavant un projecte, encara que no li acabi de convèncer del tot a ningú, el mal comú perd una mica. I ells, en aquesta política cultural paral·lela que subsisteix en un panorama molt negre, van guanyant de mica en mica. Algun dia els meus amics guanyaran molt més que premis i subvencions, i ja no caldrà ser dels nostres per fer cultura lliure. I ara que ja fa una setmana que he marxat, em pregunto de què parlarem quan guanyin.
Però com deia la Marina fa molt de temps, para ellos, para nosotros, siempre habrá algo que no ha hecho más que empezar, aunque nunca vayamos a ninguna parte.